Alguns d'aquests balls comptaran també, en aquests com alguns altres, amb la participació, com fins ara, de la Coral Santa Eulàlia i de l'Orquestra de Lliçà. I bé, es preguntaran per què aquest any, o aquesta vegada, aquesta ballada, la Coral Santa Eulàlia és qui interpreta les cançons acompanyats de l'Orquestra de Lliçà. Com comprendran, a principi del segle XX no hi havia CDs, ni cassets, ni tampoc MP3. Només es podia ballar amb l'acompanyament de còpoles, cosa que els dies d'assaig i a vegades en les actuacions era difícil de trobar i de pagar. I amb què ballaven? Doncs amb la veu dels cantaires que posaven la lletra a la música, que és la lletra en aquest cas que canta la Coral Santa Eulàlia. En aquest cas doncs volem agrair a la Coral, a la formació que dirigeix Ariel Ceres, l'esforç que han fet per aprendre les cançons i a l'Orquestra de Lliçà per afegir la música. I ho fem des del principi perquè, com els deia, la Colla de Grans comença a ballar amb un ball antic. Una primera dedicatòria a aquests més de 90 balladors i balladores que van dansar a Santa Eulàlia abans de 1954 i recordeu, una vegada més, no ens cansarem de dir-ho, a qui s'homenatja avui. Senyores i senyors, amb tots vostès, la Colla de Grans, la Coral Santa Eulàlia, l'Orquestra de Lliçà i l'entrada amb el Rondo de los Enamorados, o si ho prefereixen, o en el Soto del Parral. Ave María, que la
Blanca.